Tot ho sé. Ja m'han portat la mala nova. I què en pensa, mossèn Gregori? No és res de bo, veritat? Deixeu-me respirar. Espereu. Ha arribat un vent tempestuós. I què hem de fer? Assenyali'ns un camí. Déu ens il·lumini a tots. Després de l'acte tan hermós com el d'aquesta tarda, ve el dimoni a sembrar les seves tempestats. Jo estic turbat. No sé què fer. El que ens aconsella el senyor rector. Voleu dir que és un enemic tan fort? El mal i la idea del mal sempre són forts enemics. És cert. Ell, pels seus malfins, tocarà la part més flaca del poble. Us parlarà de l'utilitat, de la collita, de la riquesa, del benestar. I el que busca és treure la fe dels vostres cors. Aquests homes són com les males herbes dels vostres camps. Allà on s'arrapen, n'aixuclen la vida. Són uns enviats del Satan. Què hi venen a fer aquí dalt? I el bon pastor, abans que la verge acabés, caigués cegat de tanta llum i cor pres pel misteri. Així el trobaren els altres pastors i pagesos a la posta del sol, amb una verge de pedra al costat, que és la santa imatge que avui venerem. És un miracle! Ja veieu l'aigua del bon Déu que s'acosta. Tots els bons, tots els fidels, de genolls davant del miracle. Mentida, home! No sigueu secs! L'home, si vol conservar la seva dignitat, no s'ha de fanatitzar. Qui no té pensi mateix per damunt de tot no és home! El temps de la llegenda, dels miracles, del sobrenatural. Vosaltres, les mares, no teniu autoritat, no sabeu pujar els fills. Vet aquí el que sabeu dir als homes. No sabeu pujar els fills. I vosaltres què feu? Per què hi sou? No sabeu que els fills costen alguna cosa fins que són grans i us donen un disgust. I després guerra la mare. Oh, els homes, tot ho feu vosaltres. I la mare... Calla. Calla, tu! Us han servit de distracció, no us han costat cap sacrifici. I més tard... Cecília, entri a casa, cregui'm a mi i mudis. El seu pare la perdonarà. No, trobo interessant el que acaba de dir la mare, és cert? Ho veieu? I vol que la perdoni? No! Continueu, mare. Canteu-li les veritats a aquest home. Però què dius, aquest home? A vos, us he vist fer actes tan brutals que em repugna dir-vos pare. Sí. Ell i jo podem anar rats. Però portem una il·lusió, una fe. El que sento i en tinc la convicció és que si alguna cosa hi ha de gran en els temps futurs, no ens la portaran els homes com vostè. Salut. Escolti, Cecília, una darrera paraula. Ha fugit com el vent. Quines coses! I semblava que em portés afecció. Els forts s'ajunten i se'n van.